vida que no te capacita. Esto tonte de la vida, desde siempre mi intimidad. Y es la bestia, la pobreza. Diuen que gasten milions educant a la gent, que els pressupostos no arriben si per armament. Milions vides se les endura el vent, i que a mesura que avances la por va creixent. Corre! I què seràs que t'agradaria ser, però què vols saber si no te servirà de res la imaginació, la manera per a evitar la manipulació que els llibres de fa. No volen que detén, necessiten que critiquem, no volen que detén tot el mal que t'ha fet. I qui corre, corre, qui te pressa les para mirar, corre, corre, qui te pressa les para